El govern de la Generalitat de Catalunya ha nomenat el granollerí Òscar Riu, director general de Relacions Laborals, Treball Autònom i Seguretat i Salut Laboral. El càrrec arriba després del seu pas com a cap de gabinet de la Conselleria de Treball, Afers Socials i Família, tot i que el Vallès Oriental se'l coneix sobretot per la seva etapa com a secretari comarcal d'UGT. De cara a la nova legislatura, Riu assenyala com a reptes el treball digne, el foment de la cultura de la prevenció i la millora de les condicions laborals. També ajudar els treballadors autònoms i els aturats joves i majors de 50 anys, per exemple, a través de mesures com un pla de xoc de 900 milions d'euros en polítiques d'ocupació. Finalment, també treballaran per transformar el mercat laboral i perquè l'Estat mantingui el ERTO. Creiem que aquestes dues mesures poden ajudar que la gent no pateixi les conseqüències d'aquesta crisi econòmica, que no l'ha creat la gent, sinó que l'ha creat una pandèmia, i per tant creiem que això ha de servir per solucionar aquestes problemàtiques, també amb la vinguda dels fons europeus, i per això també reclamem que la gestió sigui el més propera possible.